Jo nunca havia estat sin libertat i ha sido muy duro. No ho són els curtmetratges valencians seleccionats per a competir per les nominacions de la 34 edició dels Goya, una xifra que suposa un 25% del total de tot l'estat. Tres d'elles competiran en la categoria de ficció, dos són documentals i quatre d'animació. Tots els anys tenim curtmetratges, tenim dos, tenim cinc, tenim sis. Enguany ha sigut una cosa excepcional de que nou curtmetralles produïts o dirigits per, per professionals valencians estiguin, estiguin ja diguem, precandidats no? entre les nominacions però és un, una tasca que, que nosaltres en el món del curtmetratge estem fent des de fa més de 10, 10 anys i clar, això al final eh, n'hi ha una collita que, que es nota. No? La categoria d'animació és la que compta amb més representació, ja que dels 10 possibles guanyadors, quatre són valencians. Quant a les temàtiques, destaca el gènere social. La temàtica és molt variada. Eh, en guany no n'hi havia, però l'any passat teníem un de terror, Eh, enguany tenim alguna comèdia, tenim molta temàtica social, molta temàtica social i, i, és un, un gènere que sí que agrada molt i després dins de l'animació també. El següent pas per apropar-se als Goya és esperar a les votacions dels acadèmics. Ells decidiran quins dels 35 títols preseleccionats opten finalment als premis. Haurem d'esperar els resultats de les votacions per a conèixer exactament quina serà la representació valenciana en els Goya.